Des dels inicis de la història, la humanitat ha conegut l'existència d'un punt vermell perdut en un cel nocturn, un punt que, per ser mòbil entre les estrelles, havia de ser un planeta. Pel seu color li posaren de nom Mart. Però totes les observacions realitzades des de la Terra per desvelar els misteris d'aquest planeta no havien aconseguit donar resposta a la major part d'aquestes incògnites. La humanitat havia d'esperar l'era de l'espai, la nostra, per començar a aixecar el vel de la ignorància. L'any 1971 fou una data clau en l'exploració de Mart. A finals d'aquell any, el vol del Mariner 9 va arribar fins a Mart i va romandre al seu voltant gairebé durant un any. S'iniciava així una nova etapa en el coneixement del planeta roig i es podien començar a fer deduccions consistents sobre allò que preocupava a tots. Hi ha vida a Mart? El nostre viatge d'avui comença amb aquesta pregunta i també, il·lusionadament, amb el vol del Mariner 9 l'any 1971. I com hem fet en cada etapa del nostre viatge, hem d'aprendre dues coses. Una guia, com a forma turística, i una màquina de fotografiar. Avui, com a guia, hem pres un llibre molt petit però molt consistent, escrit per un autor, un científic, un novel·lista que coneix gairebé tothom, Isaac Asimov. El llibre es diu Marte, el planeta rojo. Aquell que el llegeixi ho sabrà gairebé tot sobre Mart. I prendrem també la màquina de fotografia perquè durant l'etapa d'avui hem de prendre tres fotografies que ens serviran com a base per a participar en el nostre concurs d'avui. Esteu tots a punt? Doncs cordeu-vos al cenyidor perquè comença el compte enrere. Quan el Mariner 9 va ser posat en òrbita, va mostrar la imatge d'un planeta gros com la meitat de la Terra, cobert per gegantines tempestes de pols. Durant gairebé 2 mesos, els científics no varen poder veure més que imatges borroses de la part superior de les tempestes o el gel del pol sud lluint a través de la pols, o fosques taques, crestes de muntanyes que sobresortien per damunt de les tempestes. Fins que les tempestes varen cedir i les setmanes de frustració varen acabar amb una paraula magnífica i plena d'entusiasme: volcans. Les fotografies no poden donar una idea de la violència amb què es formen aquests cons volcànics. A la Terra, les erupcions varen crear l'atmosfera i varen produir l'aigua dels nostres oceans i rius. A Mart, la mateixa física i química de la Terra va crear una fina atmosfera d'heli i una font d'aigua en un planeta més àrid que el desert del Sàhara. L'exploració de Mart pels Mariners anteriors havia fotografiat un 10% de la superfície del planeta. Però el Mariner 9 explorà tot Mart i revelà la veritat més enllà de les especulacions. Mentre la complicada nau orbita Mart, la densitat de l'atmosfera és mesurada per ones de ràdio. Els fins núvols marcians són observats amb raigs infrarrojos per saber si són de diòxid de carboni o d'aigua. Un instrument d'infraroig mesura contínuament els canvis de temperatura de la superfície, que oscil·la entre 65 graus centígrads sota zero en el costat fosc i 21 graus sobre zero a l'equador, al migdia. L'alçària de les muntanyes, la profunditat dels canyons i els gasos de l'atmosfera marciana són mesurats per radiacions invisibles amb les longituds d'ona ultraviolada i infrarroja. Els canvis subtils a l'òrbita del Mariner indiquen que Mart té una estranya i enorme protuberància, la forma de la qual dona una nova pista de la seva estructura interna. Dues càmeres de televisió fotografien la superfície i en fan mapes. Durant un any, fan gairebé 7.000 fotografies. .500 d'aquestes fotografies són fetes específicament per aconseguir fer un mapa complet de Mart.
Les fotografies són comparades curosament i són col·locades i empalmades amb precisió en un globus. Aquesta ombra a la superfície de mar és produïda per una de les seves llunes, Phobos, de només de 20 quilòmetres de llarg. La segona lluna, Deimos, encara és més petita. Són els objectes més foscos que s'han fotografiat mai a l'espai. Ara sabem que són trossos primitius de roca, colpejats per meteorits d'origen desconegut. I aquesta és la cara de mar fotografiada pels Mariners anteriors. Un visitant podria creure que es troba a la nostra lluna. Com ella, Mar sembla també mort. Però si aquest visitant anés a l'altra cara de Mart, revelada pel Mariner 9, veuria evidències d'un planeta vivent i canviant. Aquí, els vells cràters varen ser omplerts per fluxos de lava bullent. Fins núvols blancs es formen i vaguen pel cel blau fosc. A la llunyania veuria el suau declivi d'un volcà. Petites, però intenses tempestes de pols converteixen els cantells dels penyals en esmolats caires de roca vella. Prop dels pols veuria una sèrie d'antigues terrasses, cada capa formada per una barreja de pols i neu dipositada pel vent. Cada una va tardar milers d'anys en formar-se, cada una un episodi de la història del planeta. L'exploració del Mariner 9 havia de donar resposta als canvis de color estacionals del planeta, que des de feia 100 anys es consideraven ocasionats possiblement pels cicles de vida vegetal. El Mariner 9 va demostrar que això no era cert. Les observacions fotogràfiques semblen indicar que els canvis de color no són fruit de la biologia, sinó del clima. Els vents de fins a 300 km per hora aixequen partícules de pols fina i brillant i deixen al descobert matèria més fosca. Les tempestes violentes no són contínues i així s'alternen temporades de quietud i d'acció violenta que modifiquen l'aspecte de la superfície. No és veritat, doncs, que a Mart hi hagi una primavera verda i una tardor amb tots els tons del groc i del marró. Si hi ha vida, ha de ser molt diferent de la que ens esperàvem trobar-hi. El cert, però, és que a Mart hi ha aigua i que n'hi ha hagut molta més en èpoques passades. El Mariner 9 va posar en evidència l'existència d'erosions geològiques que semblen talment produïdes per cabals d'aigua corrent. Aquest és el model d'un sector d'un canal de quasi 5 quilòmetres d'ample al nord de l'equador marcià, que sembla haver estat format per un fort flux d'aigua líquida, similar a un canal de drenatge a la Terra. Alimentat per les pluges, parts d'aquest canal també mostren contorns suavitzats, evidència d'erosió per vents. Les illes semblen iguals als bancs de sorra dels nostres rius, potser formades per palets o pedres sòlides. El cas és que avui, però, no hi ha aigua líquida a mar perquè la baixa pressió atmosfèrica fa que aquesta s'evapori immediatament. Si en altres èpoques n'hi va haver, això voldria dir que en aquells temps el seu clima era molt semblant a l'actual de la Terra. Avui només hi ha aigua sòlida en els casquets polars i en el subsòl marcià. D'on procedia l'aigua de mar? Sens dubte de les erosions volcàniques. És revisant la història de la formació de mar que podem entendre l'origen d'aquesta aigua marciana. En un passat llunyà, aquesta pot haver estat la història de l'inici del planeta Mart. Una època dominada per una forta activitat volcànica. Amb els volcans es varen originar gasos, i entre ells el vapor d'aigua. Els gasos es varen condensar i l'aigua caigué en forma de pluja. És de suposar que durant milers d'anys a Mart hi va ploure amb molta intensitat. La pluja va refredar la superfície del planeta i, eventualment, l'aigua va formar rierols que llauraren la crosta marciana. Les aigües varen seguir creixent. Els rierols es
varen eixamplar. Els petits s'ajuntaven amb els altres de més grans, creant rius i oceans. Aquesta podria ser la història del passat de Mart. I aquest és el mar d'avui. El que un dia varen ser els poderosos volcans de Mart, avui semblen apagats o adormits. El temps i l'erosió han cobert la massa fumejant de lava amb un mantell de pols. Malgrat això, els volcans encara hi són presents i són molt més grans que qualsevol de la Terra. El mont Olimp és el volcà més gran conegut en tot el sistema solar. És 3 vegades més alt que l'Everest i la seva base mesura 900 quilòmetres. Mart també té un sistema de canyons o gorges. Els murs, en forma d'U, indiquen que els desprendiments i les allaus varen ajudar a formar-los. 4 vegades més profunds que el Gran Canyó, poden fer més de 200 quilòmetres d'ample i més de 3.000 de llarg. L'aigua que encara pot haver-hi avui a Mart possiblement es troba als pols, en forma de gel polar o gebre. Allà se li afegeix diòxid de carboni congelat, a temperatures de 87 graus centígrads sota zero, el punt més fred de la superfície de Mart. Encara que pugui haver-hi aigua congelada als pols i també en els poros de les roques de l'escorça marciana, relativament n'hi ha poca. És més aviat un planeta de pols moguda pel vent. Habitualment, les tempestes de pols duren pocs dies, però la fan volar a unes velocitats de més de 300 quilòmetres per hora. Aquest és el panorama d'un planeta on els científics han intentat trobar-hi vida. Les experiències més importants en aquest sentit varen ser dutes a terme l'any 1976 amb 2 expedicions Viking que varen posar sobre la superfície marciana un importantíssim equip d'anàlisi biològica. Però abans de repassar aquestes 2 expedicions i conèixer el resultat de les seves investigacions, ens hem de fer una pregunta bàsica. Quan parlem de vida, a què ens referim? Què entenem per vida? De fet, de vida només en coneixem una, la vida sobre la Terra. La vida a la Terra té una marca pròpia revelada per l'anàlisi bioquímica. Totes les coses que hi ha a la Terra són una combinació de molècules. Algunes són simples, com l'aigua, fonamental per a la vida que coneixem. Altres són molt complexes. Una d'aquestes combinacions, la proteïna, forma els enzims que dirigeixen la complicada química de la vida. Una altra, els àcids nucleics, formen els gens, continguts en els cromosomes, la unitat bàsica de la vida. Aquestes combinacions de molècules diferencien les coses vives dels sistemes no vivents. Un altre element per fer funcionar els sistemes vius és el seu mètode de reproducció per mitjà de l'ADN. L'ADN és una molècula que conté el missatge genètic, el plànol de les futures generacions. Aquest codi genètic és igual per a totes les criatures vivents, i això significa que en realitat tan sols hi ha un tipus de vida a la Terra. Tots els organismes de la Terra, encara que semblin diferents, són fonamentalment iguals. La seva bioquímica és idèntica, només l'embolcall és diferent. Naturalment, la pregunta bàsica és: els organismes d'un altre planeta han de ser interiorment iguals que nosaltres o poden tenir un altre tipus de bioquímica? No tenim manera de respondre exactament a aquesta pregunta. Si els científics busquen vida extraterrestre, ha de ser en l'únic sentit possible, que s'assembli a la nostra. Per això, l'esforç central és buscar l'existència de microorganismes que potser són capaços d'adaptar-se a les condicions d'un planeta tan difícil com Mart. Aquest és un model a escala natural del mòdul Lander Viking, que inclou un braç extensible de més de 3 metres. S'estén, treu una mostra del Sol i la passa a un instrument situat a l'interior de la nau, on es duen a terme 3 experiments a la recerca de vida. El primer experiment suposa que la vida marciana és similar a la vida de la Terra. Utilitza terra i atmosfera marcianes.
El sòl és impregnat d'un líquid que conté molta aigua i una barreja d'aliment utilitzada pels éssers microscòpics de la Terra. Si les formes marcianes de vida mengen els nutrients, haurien d'excretar gasos, tal com ho fan els organismes terrestres. Això canviaria els gasos a la cel·la de proves. Qualsevol canvi seria detectat i donaria evidència de processos de vida. El segon experiment és meitat marcià i meitat terrestre. La mostra és humitejada amb poca aigua i amb nutrients que els científics creuen que existeixen a Mart. Els aliments són identificats amb carboni 14 radioactiu. Si hi ha processos de vida, els gasos despresos en el procés contindran l'element radioactiu, que podrà ser detectat. El tercer experiment es basa en les condicions marcianes. Utilitza sòl marcià, atmosfera marciana, humitat molt escassa a la qual s'afegeixen gasos radioactius i una imitació de llum solar sense radiació ultraviolada. Si les formes de vida marciana creixen i es multipliquen en el sòl marcià, se suposa que utilitzen l'atmosfera marciana en el procés. L'atmosfera, marcada amb carboni 14, hauria de ser metabolitzada pels cossos de les formes de vida. Després de deixar passar un temps perquè tingui lloc els processos vitals, s'utilitzarà calor per convertir els sòlids en gasos. La detecció de carboni 14 en aquests gasos seria una evidència de processos de vida. Hi havia grans esperances que les dues missions Viking trobessin evidències de vida a Mart, però els resultats de les investigacions no han sigut pas concloents del tot. El treball ha de continuar en els propers anys. Fins avui, però, les experiències del Viking són les que ens han acostat més a les respostes que buscàvem. No era un dia qualsevol a l'espai. La nau Viking havia arribat a Mart. Les càmeres a bord del mòdul Lander Viking observaven l'entorn. Les dades que enviava eren recollides a la Terra 19 minuts després de ser emeses. Després de viatjar més de 700 milions de quilòmetres durant gairebé un any, tot està a punt per realitzar la més important de les seves missions, recollir una mostra del terra marcià i analitzar-lo a l'interior del mòdul. Les càmeres instal·lades a l'interior del Viking ens mostren el mòdul treballant sobre la superfície marciana. Mentre duren les operacions, l'antena envia les dades a la Terra. Examinem la descripció de l'ambient marcià que ens proporciona el Viking. La primíssima atmosfera superior de Mart consisteix en gasos coneguts. El més abundant és el diòxid de carboni, el gas que exhalem quan respirem. Hi ha també monòxid de carboni, perillós per a la vida coneguda. A més, argó, oxigen en petita quantitat, oxigen atòmic, òxid nítric i una petita però important quantitat de nitrogen. Una informació addicional sobre l'argó i el nitrogen indica que en el passat Mart va tenir una atmosfera molt més densa, que hauria permès el fluir de l'aigua. Una anàlisi del sòl marcià revela una argila amb un contingut poc comú de sofre. Els elements que componen aquesta argila són coneguts: ferro, silici, magnesi, alumini, calci i sofre. En termes d'abundància,
el silici i el ferro són els més importants. El silici és també un dels elements més abundants a l'escorça terrestre. El magnesi, l'alumini, el calci i el sofre són considerables. Les mostres de sòls semblen molt similars en la seva composició a dos punts diferents de Mart. Però no s'hi varen trobar compostos orgànics de carboni en cap d'elles. L'absència d'aquests compostos afecta la interpretació dels 3 experiments biològics realitzats a la superfície del planeta. El primer experiment va utilitzar una mostra de sòl humitejada amb el líquid que incloïa els elements que permeten el desenvolupament dels microorganismes de la Terra. Una mostra d'atmosfera marciana va ser bombejada a la cambra, i si hi hagués hagut microorganismes a la mostra, els gasos despresos haurien estat detectats, possiblement indicant la presència de vida. El segon experiment biològic involucrà una segona mostra del sòl marcià, també humitejat amb líquid que contenia nutrients. Però aquesta vegada els nutrients estaven marcats amb carboni 14 radioactiu. Si hi hagués hagut organismes a la mostra, haurien estat absorbits els nutrients i expel·lit el carboni radioactiu en els seus gasos. En analitzar aquests gasos, s'hauria fet patent l'existència de vida. Vegem els resultats d'aquest experiment. El resultat de les mostres va ser sorprenentment similar als 2 punts de mar on varen dur-se a terme les experiències. Aquí veiem el gràfic d'un dels punts i a sota el resultat del mateix experiment a l'altre punt d'observació. La similitud és notable, la qual cosa vol dir que l'experiment és fiable, i el canvi immediat de diòxid de carboni radioactiu a monòxid de carboni suggereix seriosament la presència de vida, encara que no hi ha explicació biològica. I, finalment, el tercer experiment. En aquest darrer experiment biològic es va col·locar una mostra de sòl en una cambra, on va rebre una lleugera humitat i atmosfera de gas diòxid de carboni identificat amb carboni 14 radioactiu. S'hi va introduir llum solar marciana simulada, i si hi hagués hagut organismes vegetals a la mostra, haurien atrapat el carboni 14. Després, el carboni 14 original va ser extret de l'envàs, i la cambra es va escalfar a més de 500 graus centígrads. Si hi hagués hagut carboni 14 a la mostra, hauria estat descobert a la mostra d'escalfament. Això hauria indicat l'existència d'organismes vegetals a Mart. Encara que la missió Viking ha respost a moltes preguntes, també n'ha formulat de noves. Encara no tenim l'evidència definitiva de si hi ha vida a Mart. Algunes dades abonen la possibilitat de que n'hi hagi, però clarament calen més estudis per a poder dir si hi ha vida a Mart o si n'hi va haver i després va desaparèixer. L'exploració ha de continuar, perquè el misteri de Mart encara no està desvelat del tot. L'etapa d'avui del nostre viatge a través del sistema solar s'acaba amb una doble resposta. Si creiem que a Mart podia haver-hi una civilització com la nostra, estàvem totalment equivocats. Ara bé, si esperaven trobar-hi alguna forma de vida senzilla, les dades afirmen que això és possible, encara que no en tenim pas la certesa absoluta. El nostre viatge a través del sistema solar continuarà la setmana que ve, dirigint-nos als planetes llunyans. Júpiter en serà la propera etapa. Però abans d'acomiadar-nos, repassem les 3 fotografies d'avui i diguem com es pot participar en el concurs d'aquesta setmana. Aconseguiu, primer de tot, un dibuix d'un marcià, tal com ens el podíem imaginar abans de l'expedició del Mariner 9. Al seu darrere, com si fos una postal, responeu a aquestes 3 qüestions. Aquest és el volcà més gran de tot el sistema solar. Com es diu? Quin és el nom del mòdul dedicat a investigar l'existència de vida a Mart? A què correspon el gràfic d'aquesta fotografia? Escriviu-nos tan aviat com pugueu a Joc de Ciència, apartat de correus 30080 08080 Barcelona. Us esperem la setmana que ve. El nostre viatge continua cap a les regions més misterioses del sistema solar.